deliciós l'amor, dolç com els caramels de fruita, tinc sort que cada dia serà festa. No bateguis així, cor meu. Vinga, anem a algun lloc on la pluja no espanti el sol i deixem-nos guiar per la joia que ens omple el nostre cor. Com l'arc de Sant Martí surt a decorar el cel blau, les llàgrimes s'assecaran com dolços de sucre. Ah, la felicitat badalla sota l'arc de colors després de l'aiguat, caminen plegats tot passejant. Ha, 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 tip-tap, és com si somni es desperta amb la boca ben plena de dolços. Ara visc els dilluns amb un somriure, no t'inquietis o somni més.